Enguany, els equips nomenats són el Club Handbol Benicarló amb el seu equip infantil, actual equip cadet, que ha estat campió provincial, temporada 2021-2022. Aquest grup de jugadors ha anat progressant al llarg de les temporades que han estat en el club. El seu treball i constància els ha dut que passaren de competir en la part baixa de la classificació provincial a fer una memorable campanya la temporada 2021-2022, assolint el campionat provincial en categoria infantil, així com la Copa Federació en aquesta mateixa categoria. Aquesta magnífica temporada els va permetre pujar i competir en aquesta darrera temporada en la màxima categoria autonòmica, a pesar de ser tots jugadors de primer any. El club se sent molt orgullós de veure que li han plantat cara als millors equips valencians i mai han donat un partit per perdut. Han seguit millorant fins poder guanyar als seus últims rivals al llarg de la temporada. Com transmetem, entre altres, els valors de constància, sacrifici, tenacitat, solidaritat i companyerisme. Creiem que són els candidats perfectes per a aquesta distinció. Primer de tot, volem agrair al club per elegir-nos per a representar al Club Handbol Benicarló, ja que per a nosaltres és un gran orgull. M'agradaria agrair, en nom de tots els meus companys, al nostre entrenador Rubén, el qual porta ja 3 anys amb nosaltres i va aconseguir que ens proclamen campions provincials. Voldríem gaudir dels nostres anys amb ell ja que s'acaben. Junt a ell, l'acompanya el nostre segon entrenador, Jonathan, a qui també ens agradaria anomenar, ja que portem 2 anys amb ell i en el seu primer any vam aconseguir sortir campions. El següent agraïment va per a l'entrenador de porters del club, Enrique, ja que ha estat ahí sempre que l'hem necessitat i ens ha ajudat a aconseguir un nivell elevat a la porteria. Per la meva part, m'agradaria agrair a tot l'equip, ja que sense tots els esforços que hem fet no haguérem sortit endavant. Espero que seguim disfrutant dels anys que ens queden junts, ja que junts som invencibles i ningú mai ens pararà. Moltes gràcies per haver-nos escollit i gràcies per escoltar-me. Una abraçada a tots els directius, jugadors i tècnics que fan de l'handbol a Benicarló un club.